Com deien les mares de la Plaza de Mayo quan vaig estar en Buenos Aires fa també moltíssims anys, resistir és combatir. Per tant, crec que una part del combat que tenim en aquests moments és un combat que passa per la resistència. Fa mesos que la vida transcorre darrere d'una pantalla. Fa mesos que ens falten els abraços. Fa mesos que només els ulls ens retornen els somriures. Afortunadament, ens queda la literatura i encara que sigui de manera restringida, avui ens apleguem per celebrar la festa de les lletres. La poesia, la literatura i la cultura fan una aposta decidida per la vida. Davant de tanta pèrdua i tant dolor, malgrat tot, la paraula ens permet aplegar-nos aquí i celebrar la vida. Durant esta dura etapa que està marcant les nostres vides, resulta gratificant comprovar com les lletres continuen sent aquest element que no deixa perdre els somnis i la imaginació. La literatura enmig d'una pandèmia que ho ha capgirat tot és molt oportuna i necessària. Ara és més important que mai escriure, llegir, parlar, raonar, pensar. Avui podem anunciar que seguirem potenciant les ciutats clàssics amb un il·lusionant projecte que està desenvolupant l'IMAP perquè tots els nostres clàssics i les nostres tradicions orals tinguen la presència que es mereixen en els carrers de la nostra ciutat, dibuixant una atractiva ruta que traurà a la llum els nostres clàssics mitjançant l'art urbà per a donar a conèixer a veïns i visitants els nostres literats universals.